Jo crec que una experiència molt satisfactòria el poder acollir aquesta iniciativa que hi ha que felicitar-vos a vosaltres, Infoturia, que sou el promotor d'aquesta idea. Jo crec que el tema de la violència de gènere ens afecta a tots i per tant hem de ser solidaris amb la gent que pateix aquesta violència. I què millor que organitzar un partit de futbol per a poder combatre aquesta lacra social. Nosaltres des de l'Aliana molt contents per haver fet el partit ací al nostre poble i dir-vos que quan vulgueu estem oberts per a continuar fent aquests partits o qualsevol iniciativa d'aquest tipus en el nostre poble. La verdad es que ver en un campo de fútbol a tanta chica corriendo y de alguna manera compitiendo como hacen los hombres, que parece que sea un deporte exclusivo, me parece fenomenal. Nos da a entender que las mujeres pueden hacer lo mismo mejor que los hombres. Cuando he hablado con la presidenta de la asociación, donde ha dicho que a veces pequeños granos de arena hacen un gran grano de arena. Ya ho heu vist, la gent s'ha volcat en este partit, tots els municipis que han participat, una iniciativa interrelacionada en moltes coses, solidaritat, esport femení, igualtat, vull dir, n'hi ha una convergència de factors. El club de futbol base l'Aliana sabeu que aposta per l'esport femení i des del primer moment que li presentareu el projecte a Vicent Zamora, doncs bueno, això ha sigut una unió de forces i d'il·lusió. Jo estic molt contenta. Això és una experiència inigualable i ja heu vist que ha vingut moltíssima gent i el que hem de fer entre tots és apoyar l'esport i un poquet més l'esport femení, que està un poquet discriminat avui en dia. I tots esperant el penalti, i després la xiqueta ha marcat, se mereixem l'empat, però bueno, ho deixarem així, ho deixarem per l'any que ve guanyar-los. Pues la veritat que estic molt content perquè ja sabeu que el futbol femení està en auge i este any és el meu primer any. I la veritat que el grup que heu format ha sigut espectacular. Jugadors de futbol de regional que se creuen que no donen la talla i per a mi són jugadors, però espectacular. Poden arribar a jugar un weekend. Molt bé, molt content, la veritat. Estic contentíssim. Crec que n'hi ha que donar-li continuïtat i per molts anys, perquè ha sigut un dia molt bonic, gràcies a vosaltres, per supost, i sobretot si és una cosa benèfic, doncs més encara. Crec que ha de seguir més anys i cada vegada això ha de ser millor. Doncs la veritat que molta alegria. M'he quedat un poquet ahí en ganes perquè l'Amparo l'ha tingut ahí per ficar-la i podria haver sigut un empat, però així i tot me'n vaig content. Molt bé, molta deportivitat i la veritat que impressionant el partit. Ha sigut una experiència que m'ha encantat. Ojalá tornar a repetir l'any que ve i molt bé, unes companyeres de 10. Sí, al final ja m'he cansat perquè duc el peu un poc mal, però he intentat donar-ho tot des del minut 1 fins al final. Sí, han estat unes quantes vegades agarrant-me a això, però podíem haver guanyat. Jo crec que podíem haver guanyat. He fet bon partit, però podíem haver-ho fet millor, encara millor. Pues para mí ha sido muy buena, una buena experiencia porque al principio no estaba dentro de la selección y le dije al entrenador si podía entrenar con ellos y me dijo que sí y al final pues me dejaron jugar el partido y ha sido una muy buena experiencia para mí. Ha sido... y marcar el gol ya ha sido lo mejor. Todo el mundo es como que te mira a ti y si lo fallas... La gente quería querer marcar a Saro. Hombre, claro, imagínate. Y buah. ¿El año que viene qué? ¿Te apuntas? Hombre, yo claro. ¿El resultado te atreves a decirlo? Ganaremos. Ganaremos.